Avui a contraportada analitzem l'actualitat municipal santcugatenca i també política de la mà del grup municipal CiU i per aquest motiu avui ens acompanya Pere Calajoana de CiU i també de l'equip de govern. Benvingut. Molt bon dia a tots. Comencem parlant d'aquest ple extraordinari del passat dia 14 de juliol sobre l'estat de la ciutat. Com el valoreu? Bé, nosaltres el valorem molt positivament. Es va veure molt clar que hi havia dues posicions. Una, la que defensa l'equip de govern, que exposa la ciutat que tenim, amb les seves grans virtuts, també amb les seves mancances, i després allò que l'oposició diu que ha de ser una ciutat. Se'ns critica que és una ciutat de fantasia, però és una ciutat que és la que tenim, és una ciutat envejada. I en canvi el seu projecte no el veiem per enlloc. Sempre ens estan dient que ells tenen un altre model de ciutat, però no el mencionen. I per tant, sempre nosaltres ens quedem amb allò que és palpable i constatable, que és el model de ciutat que tenim a dia d'avui, que l'anem millorant, l'anem perfeccionant, tot és perfectible, cert, però que amb feina, perseverància, doncs aconseguirem fer un Sant Cugat millor per tothom. Perquè l'oposició va ser bastant crítica, va dir que hi havia un excés d'optimisme, fins i tot els del Partit Popular van pujar una mica al to. Vosaltres com valoreu aquesta participació del Partit Popular en aquest ple? Jo crec que va ser molt desafortunat totes les intervencions i bàsicament la del Partit Popular, però nosaltres teníem el nostre full de ruta, tal com va dir l'alcaldessa, i el seguim mantenint i el anem aplicant. Llavors, cadascú pot dir el que lliurement cregui oportú dir, però també s'ha de ser responsable d'allò que es diu i el que es fa. I les crítiques jo crec que van ser bàsicament un foc d'escarafalls, d'una manca d'informació, una manca de respecte. Les comissions informatives són clares, transparents i surt absolutament tot el que hi ha de sortir. Pere, anem a tractar un altre tema de l'actualitat d'aquí, de la ciutat, que és el tema de les 6 cases dels mestres de la Floresta, que van ser ocupades. Des de l'Ajuntament vau donar una solució, fer vivenda social. Com veieu aquest cas? Com l'esteu tractant ara mateix? Bé, jo crec que hi ha un canvi de paradigma de la manera de fer política. Es parla molt de la participació amb els ciutadans, però jo crec que ha arribat al punt de cooperar amb els ciutadans. Les administracions, i sobretot l'administració local, no ha de ser un graó inabastable pels ciutadans i que estiguem allà tancats en el nostre despatx fent el que creiem que hem de fer, però hem de baixar al carrer i parlar amb la gent del carrer, i a vegades les coses s'han de fer cooperant amb els veïns, les seves aportacions. I des d'aquest punt de vista, bàsicament tot el que s'està esdevenint a la Floresta és una nova manera de com s'ha de treballar aquests fets participatius, bàsicament de cooperació, d'intercanviar opinions. Sabem que els veïns són els que millor coneixen el lloc on viuen, a tot arreu, i d'aquesta manera, parlant i establint punts de trobada, crec que tot té una solució. I el tema de la masoveria urbana, com ells volen, és possible? Bé, ara estem parlant amb ells d'una manera que es pugui oferir habitatge social amb la màxima transparència, amb la màxima participació, amb la màxima participació de tots aquells ciutadans que necessitin una vivenda, que és allò que estem obligats a fer. I si hi ha manera que aquesta vivenda social per tothom es pugui fer amb masoveria urbana, segur que la farem. Anem a fer ja una valoració d'aquest curs polític, perquè estem ja a punt d'agafar les vacances d'estiu. Com el valoreu? Bé, nosaltres no pensem que fem feina d'un curs, sinó que fem feina de 4 cursos. I el nostre final de curs no és ara, sinó que és al maig de l'any vinent. I, evidentment, esperem treure molt bona nota, perquè la dedicació i la intensitat amb la qual hem estat treballant s'ho mereix. I ja de cara a setembre, quins deures teniu? Doncs preparar els exàmens de maig. Aquests són els nostres deures que tenim i en els quals la ciutadania exposarà si allò que hem estat fent durant aquests curs, aquests 4 cursos, està ben fet o no. I com valoreu l'oposició, la feina feta per l'oposició durant aquest... Jo torno a parlar de curs polític. L'oposició, n'hi ha que ens posen notes, n'hi ha que ens critiquen, n'hi ha que diuen que som un desastre, que no fem les coses ben fetes. Bé, jo em puc comprometre a respondre per allò que fem nosaltres i per millorar tot allò que fem sempre nosaltres. El que fa l'oposició, mentre estigui fet amb lleialtat i honestitat, és el que els demano.
I ja al setembre segurament parlarem molt del 9 de novembre, serà una de les dates principals d'aquesta tardor. Vosaltres, com viviu aquests mesos previs al 9 de novembre? Em permetràs que faci una broma? Amb il·lusió. Amb il·lusió, no? Amb il·lusió, amb molta il·lusió. S'obre un procés d'una nova esperança pel país, no? I el fet de que els catalans i les catalanes puguem decidir allò que volem ser democràticament, creiem que és un fet que passa molt poques vegades a la vida, no? I el veiem i l'entomem amb molta il·lusió. Aquí a Sant Cugat donareu totes les possibilitats per fer la consulta? Per suposat, nosaltres som demòcrates i el fet de que siguem demòcrates implica que haguem de participar en totes aquelles eines a les quals Convergència i Unió pugui aportar i pugui posar el seu gra de sorra perquè es pugui celebrar una consulta lliure, democràtica, pacífica i amb moltes ganes. El Partit Popular d'aquí a Sant Cugat ha criticat bastant el fet que vosaltres cediu bastants espais per a aquesta consulta, per a aquests actes informatius que s'estan fent sobre la consulta. Sobre aquestes crítiques, què heu de dir? Res a dir. L'espai públic ve regulat per unes normatives i dona cabuda a la gent que està a favor d'un nou projecte de país, com aquells que defensen bàsicament el contrari. I com a responsable de via pública donem permisos per Convergència i Unió, per l'Assemblea Nacional de Catalunya, però també pel Partit Popular, per Ciutadans i tots aquells que creuen que la consulta no es pot realitzar. Per tant, l'espai públic, la ciutat és de tots i tots hi podem participar. Ja anem a parlar d'aquests deures que teniu, que has dit molt bé tu, l'any maig del 2015, eleccions municipals. Què espereu aconseguir? Què esperem aconseguir? Esperem que els ciutadans de Sant Cugat ens tornin a donar la confiança perquè el projecte encapçalat per la Mercè Conesa pugui continuar la feina que va començar fa 4 anys, 3 anys, perdó, i que puguem continuar-lo treballant. Teniu, no sé si dir-ho com a por, no? Però a les últimes enquestes o les eleccions europees, sé que no són extrapolables, però Esquerra Republicana va treure molts vots. Teniu por d'Esquerra Republicana, que us puguin treure? No, considero que va ser una anomalia que Esquerra Republicana no entrés en l'últim consistori i que la seva posició natural és de ser-hi. Per tant, Esquerra Republicana tornarà a estar en el consistori amb la representació que consideri la ciutadania que ha de tenir. No ens fa específica com Esquerra Republicana. Hi ha altres partits que també opten en entrar en el consistori, com per exemple Ciutadans, i també hi ha hagut una pujada de Podemos. No sé si ben bé entrarà en el consistori, però Ciutadans sí que té molts números per entrar. Com veieu aquesta pujada d'aquests partits que abans eren més petits? És la voluntat del poble, no? I, per tant, quan hi hagi més representació de tots aquells que els ciutadans de Sant Cugat decideixin que estiguin en el ple, doncs estarem encantats de ser-hi. Democràcia, no? Amb tots aquells que en tinguem que estar. Imagino que ja esteu preparant aquesta campanya per les municipals, amb la Mercè Conesa, com has dit, com a alcaldable. Quins seran els punts forts? Bé, ahir va haver-hi un acte al Teatre Auditori, on es va omplir el Teatre Auditori, perquè vam fer la presentació pública de la candidatura de la Mercè Conesa com a alcaldable per Sant Cugat. Jo crec que hi va haver una palpació d'allò que és el projecte de Convergència i Unió, que està encapçalat per la Mercè, amb la seva capacitat de gestió, amb la seva capacitat de lideratge, i aquesta capacitat de fer que la gent formi pinya al voltant seu i pugui liderar els que estem a l'Ajuntament, però també generar confiança entorn a la seva persona. Un ajuntament s'ha de saber gestionar, que la Mercè ho fa molt bé, però també s'ha de tenir empatia amb els ciutadans i, com ella va dir moltes vegades, el seu objectiu són els ciutadans de Sant Cugat, ciutadans i ciutadanes de Sant Cugat. Doncs Pere, se'ns està acabant el temps. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. T'esperem, us esperem al vostre grup municipal al setembre, ja de cara a aquesta tardor moguda mediàticament i políticament. Gràcies i bon estiu. Moltes gràcies igualment. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.